M'agradaria haver vist perquè no vam triomfar des del principi, no? Què anava a dir? Voleu que toquem alguna així especial? Voleu alguna dedicatòria? La Leti. No és de fiar, Lluís. Nosaltres fem la cançó que ens digueu sempre i quan tots estigueu d'acord amb la mateixa. Que si hi ha unanimitat, ho fem. Jo vull ser Ara, si hi ha rei! una persona que no està d'acord, no veure, Jo vull ser rei! no, aquesta no la podem fer perquè la tenim prohibida pel governador civil, ens l'ha prohibit. Ei, però tenim un moment. Jo vull ser rei! Un moment. Anem a fer una cançó que és com una prova del cotó. Si aquesta la sabeu, després farem ja vull saber. Vine a la festa! Vine a la festa! No, es veu està molt mal vist i com és atonat on es m'agrada el teu gol que sembla que un dia cada dia quan estimes el valor com és atonat on es m'agrada el teu gol que sembla que un dia cada dia quan estimes el valor com estimes el valor Ara, perquè l'he de fer per hòstia, però sí que la sabíeu, Sí, ho estic fent. Heu passat la prova, però amb escreix. Sí.
El problema és que... Jo la faig. Sí, sí. que